Bon dia, Albert. El combinat espanyol es juga la permanència contra Ucraïna, mantenir-se el grup nacional de la Copa Davis aquí a la Caixa Màgica de Madrid. I per això Rafael Nadal ha volgut estar aquí amb els seus companys i intentar ajudar-los a pesar de no haver aturat durant tot aquest darrer mes i d'haver aconseguit fa just 4 dies el US Open a Nova York. En aquests moments està disputant el primer partit Fernando Verdasco contra el número 1 d'Ucraïna, Alexander Dolgopolov. I en acabar, Rafael Nadal sortirà en aquesta mateixa pista central a disputar el seu partit contra el número 2, Mikhail Stakhovski. A les 12:30 del migdia, el manacorí ha sortit d'entrenar una estona, l'han vist agafant sensacions sobre la terra batuda, una superfície que no trepitja des del passat mes de juny a Roland Garros. A més, aquest serà el primer partit de Rafael Nadal en pràcticament de Copa Davis en pràcticament 2 anys, ja que el manacorí no disputa un partit amb els seus companys des de la final de Sevilla de 2011, en què van guanyar contra l'Argentina. Com deien, Rafael Nadal s'ha entrenat una estona, han pogut parlar amb Toni Nadal i ens ha explicat que en principi tant el canvi de superfície com el fet d'haver jugat durant tot aquest darrer mes no té per què suposar cap problema. Si vens de proclamar-te campió de US Open, pues, les sensacions aquí surts a la pista és molt diferent i teòricament ha de bastar. I també hi ha un altre tema, a priori, que és rival és més o menys assequible. En Rafael, teòricament, és millor. Després pot passar que perdis, però el normal seria que en Rafael li bastat la preparació que ha fet. Qüestió del grup, però jo el que vull és fer-ho bé jo i fer-ho bé jo, sé que ajudarien els companys a realitat, els que han refet el que vol, a jugar, a defensar els colors d'Espanya i jugar perquè és una competició que li agrada. Això en el final tots el que volem, ja no m'agrada dir mentides, el que volem és quedar bé en altres.